Hola, bon dia. Som la Fageda Fundació. Des de la Fageda treballem per millorar la qualitat de la vida a les persones que tenen risc d'exclusió social. Llavors, des de fa uns 20 anys que treballem en el manteniment de les zones verdes de l'Ajuntament d'Olot. Tenim una planta de compostatge molt a prop d'Olot, el qual ens serveix per portar totes les restes vegetals que originem durant el servei, que, juntament amb tota la recollida selectiva de les famílies d'aquí a Olot, s'elabora aquest compost, que podeu veure, i que utilitzem per tasques de jardineria. Degut a la seva bona textura i matèria orgànica que porta, l'incloiem com a una esmena orgànica barrejada en la terra.